El racó de pensar, a Territori 17. I el racó de pensar, com sempre, hi tenim la Maria López, aquí ja saludem. Maria, bon dia. Hola, bon dia, com estem? Molt bé. Anar fent. Com aneu per allà? Bé. A veure, us explico. Explica. Faig matèria, avui ja tiro milles. Avui rescatarem un tema que ja hem tractat algun cop al racó de pensar, però es tracta d'un projecte educatiu específic que ha durat 4 anys, d'això que ja n'haguem parlat altres vegades, i que després de molta feina durant tot aquest temps, dijous vinent donarà per tancats els seus objectius. Us parlo del Cardedeu Coeduca. Posem-nos en antecedents, any 2016, en aquell que no es portaven mascaretes ni res d'això, que sí, ja el tenim com molt interioritzat, la Regidoria d'Igualtat de Cardedeu va engegar un projecte integral que incorporava la coeducació als centres educatius de bressol, primària i secundària del municipi. En total, 10 centres públics que incorporen tant a part de docents com infants i joves com a les pròpies famílies al concepte de la coeducació. En aquell moment, aquest concepte, la coeducació, posem-nos que fa 4 anys, d'això sonava una mica estrany, poca gent situats entenia que què volia dir exactament això, i no entenien molt bé per què feia falta coeducació si les escoles ja eren mixtes. Llavors calia incorporar una educació en igualtat de gènere. Però al llarg d'aquests 4 anys sembla que tothom té molt més clar com era de necessari i com continua sent, en el fons, incorporar termes d'aquest tipus. Què incorpora exactament la coeducació més enllà de la igualtat de gènere? Com s'ha pogut incorporar un element tan abstracte, un element que no porta instruccions concretes d'aprenentatge a les escoles? I el més important, quina repercussió ha tingut aquest projecte a les escoles, als mestres, als alumnes i a les pròpies famílies? Per parlar de tot això, avui estic molt ben acompanyada, com sempre, tenim amb nosaltres a un dels instigadors d'aquest projecte pioner a Catalunya. Ell és Luc Luquetti, regidor d'Igualtat de l'Ajuntament de Cardedeu. Bon dia, Luc. Bon dia. I tenim, en principi, a l'altra banda del telèfon, l'Ingrid Llopart. La tenim, cap d'àrea de desenvolupament comunitari, i ha estat una de les encarregades de tirar endavant aquest projecte de Cardedeu Coeduca. Bon dia, Ingrid. Bon dia. Aquí tenim, molt bé. Sí, et sentim perfecte. Doncs som-hi, perquè jo deia fa una estoneta que fa 4 anys enrere el concepte de coeducació per algunes persones era com desconegut com a concepte, i a més quan els explicaves una miqueta en què consistia tothom et deia, però si a l'escola hi havia nens i nenes, no? Era com, què passa, per què fa falta això? Avui dia, Uc, encara tu creus que algú li sona estrany a Cardedeu què vol dir la coeducació? Jo m'imagino que probablement algú encara sí, però sí que és veritat que Cardedeu coeduca, i el terme coeducació ha acabat esdevenint també com una marca, no?, d'alguna manera. Crec que s'ha popularitzat molt, la gent ho ha començat a interioritzar, i aquests 4 anys han donat fruits en aquest sentit, no?, en incloure aquest terme, i més enllà del terme, què suposa, no?, i que bàsicament és, almenys des de la nostra perspectiva, tal com ho vam plantejar, era introduir polítiques feministes públiques a partir de l'educació, no?, de l'àmbit educatiu, entenent que sobretot les desigualtats de gènere, no?, i moltes de les opressions que es pateixen a la nostra societat tenen a veure amb un sistema de creences que té a veure amb un sistema patriarcal, no?, i llavors tot aquest sistema de creences, si realment volem incidir-hi, és en l'àmbit de l'educació on realment podem tenir aquesta incidència, i llavors per això ens vam decidir per aquest projecte. No sé si estarà d'acord, però jo al principi recordo que fa 4 anys, quan es començava a parlar d'aquest projecte, la primera resposta de la majoria de gent era, d'alguna manera, ja hi ha igualtat. Hi havia la sensació de que ja existia una igualtat de gènere a les escoles, i en altres aspectes, perquè, com dèiem abans, la coeducació, en aquest sentit, aquest projecte no només parla d'igualtat de gènere, sinó és un terme molt més ampli en aquest sentit. Parlem també d'un tema cultural, parlem de molts altres aspectes, però la gent tenia la sensació de que això ja estava incorporat a les escoles. Ingrid, des de l'altra línia, potser és una de les primeres coses amb les que es devien sorprendre, no?, les persones que es començaven a formar, que potser aquesta igualtat no era tan real com es pensaven? Sí, és un dels temes que ha sigut més recurrents, i que després la gent, quan ha passat en el programa i n'hem parlat, ho han posat sobre la taula, no? Una mica ja no,
com una sèrie de donats per descomptat, no? I que ens pensem a més que l'escola és com un espai protegit, protegit de la societat, i que no passen aquestes coses. Però precisament la formació i els docents que hi han participat, el que deien era com una mica els de caigut la vena als ulls, no? I una mica la formació que plantejàvem nosaltres és incorporar una nova mirada, no? Una mirada que no només mira als altres, sinó que ens mira a nosaltres, no? I veure doncs, com aquests micromasclismes, aquestes opressions que abans comentava Luc, són més habituals, no? I en el llenguatge que utilitzem, en la manera com tractem a les criatures, en la manera com ens organitzem els centres, en la manera com expliquem el que passa. I doncs aquí al darrere hi ha moltes altres coses, no? I de fet, moltes de les docents han agraït molt aquest canvi de mirada, que no només ha sigut un canvi de mirada cap a l'escola, i per tant replantejar-se moltes coses a nivell d'organització interna, de metodologia, del llenguatge que entren, sinó també d'una mateixa o d'un mateix de veure en la seva vida què està fent, no? I aquesta vinculació, no, de lo teòric a lo pràctic, de lo més abstracte a lo més vivencial, crec que ha sigut un dels èxits de la metodologia. Aquesta mirada a la que parlaves, que vosaltres moltes vegades també en parleu com la posar-se les ulleres liles, em sembla que li dèieu, i és una mirada que quan fas aquest exercici, entenc, els centres amb els que hem pogut compartir i saber una mica més, els sorprèn molt, un cop fas aquest canvi de xip i comences a analitzar-ho tot, com realment les diferències de gènere estan al dia en totes les decisions que es prenen en pràcticament tot, sense adonar-nos, no? Des del plantejament del pati, per exemple, com es distribueixen els espais, sí, o a què es dediquen les estones de descans de nens i nenes a l'escola. Jo crec que aquest és un dels primers punts en els que es sorprenen, no?, els docents quan els hi fas veure, els ajudes a posar-se aquestes ulleres. Sí, i de fet el programa... que el que hem fet és que en cada centre hem estat 2 anys d'acompanyament. En un primer any es feia més aquesta reflexió, aquesta formació a l'equip docent, i després, en el segon any, s'intentava aterrar tots aquests neguits, preocupacions, coneixements, en un pla de treball més específic per cada centre, no? I aquí els docents i les direccions, doncs, una mica acabaven doncs, definint en quin àmbit es volien posar, no? Perquè és molt diferent treballar a Bressol que treballar en un institut. I aquí han sortit coses molt diverses en els plans de treball. Com tu deies, un dels temes estrella és el tema dels patis, perquè el pati és com molt evident, no?, com ocupem els espais, com ocupen els espais els nens i les nenes, replantejant-nos alternatives, no?, a la pilota o alternatives a ocupar l'espai, etc. Però també altres coses han sortit, des de tot el tema del llenguatge del centre, de revisar el llenguatge gràfic, el currículum ocult, la revisió dels materials que fem, els contes, per exemple, no? Però això sortia molt, els contes que s'explicaven i com s'explicaven, revisar-los, i moltes altres coses, no? També han sortit continguts, no?, que la gent volia aprofundir, que potser no ho coneixia gaire, com per exemple continguts vinculats a la LGTBI, o per exemple temes més sobre el col·lectiu trans, no?, aquest assessorament específic a instituts. Una mica, doncs, aquest treball compartit que hem anat fent aquests 2 anys, doncs, ha servit, no?, perquè poguéssim aterrar i fer-ho més a mida. Precisament, a mi personalment em fa com molt de carinyo quan parles dels projectes i parles del tema dels patis, perquè el primer racó de pensar que vam fer farà 2 anys ja, el títol era Patis coeducatius, i precisament vam estar parlant d'aquestes diferenciacions, no?, que hi han quasi com instaurades a tots els centres formatius de Catalunya, que es donen com de base, doncs, que és l'ocupació de pràcticament el 75% de l'espai del pati per una pista de futbol, que el 90% o 95% de les persones que el fan servir són nois. D'alguna manera ja com donar per fet que això era així, superinstaurat, no? I la situació aquella típica del pati de si les nenes volen jugar és sempre i quan els nens els hi deixaven. I bé, són tota una sèrie de coses que les tenim instauradíssimes en la nostra educació, i simplement ens hem dedicat a repetir rols, tot i que ens semblessin superinjustes. I d'alguna manera, doncs, aquesta mirada em va semblar
no sé, ja et dic, em fa com carinyo perquè es va ser aquell primer racó de pensar precisament parlar d'això i realment hi ha hagut aquí una feina posterior molt important. Parlem d'un projecte UC Pioner a Catalunya. Què és el que ha fet exactament diferent? O sigui, diem que és Pioner a Catalunya però d'alguna manera hi ha hagut una implementació a gran escala. Què el fa diferent d'altres projectes que hi havia fins aquell moment, fins al 2016? Sí, nosaltres el que dèiem és que s'estaven fent coses en aquest sentit, val? És veritat que hi havia experiències prèvies, vull dir que no venim del no-res, sinó que ja veníem de que ja estaven bullint coses, però sí que és veritat que fins i tot aquí a Cardedeu, no, les experiències que hi havia eren com experiències bolet, no? És a dir, doncs un taller un dia, un treball durant un període curt, i una mica nosaltres volíem sortir d'aquesta forma d'actuar així més de tipus bolet, que li diem, i fer un projecte doncs amb una mirada més llarga, no? I llavors jo crec que aquesta forma de treballar és la que ha marcat la diferència, val? És a dir, nosaltres hem treballat amb tots els centres educatius del municipi, des de la Bressol fins a l'institut, amb tot el que seria la comunitat educativa, perquè s'ha treballat tant amb l'alumnat, professorat com famílies, i també introduint un element que és la taula de coeducació municipal, val? Que és d'alguna manera voler treure tot el que és aquesta mirada, no? Aquesta mirada coeducativa fora del centre educatiu i portar-la en l'àmbit de poble, en l'àmbit de municipal. I llavors tot això jo crec que ha marcat com la diferència amb el que hi havia prèviament, no? Aquesta mirada més integral i aquest treballar d'una manera més a llarg termini, no? Hem plantejat un projecte a 4 anys i que li volem donar continuïtat, però ara hem acabat com aquesta primera fase, no? I sí que hi ha hagut altres experiències similars. De fet, nosaltres vam començar amb el Cardedeu Coeduca i al cap d'uns anys, no? Ara recentment, doncs des de la Generalitat, des del Departament d'Educació, han començat a introduir el tema coeducatiu en els centres educatius i està molt bé, però bueno, encara, o sigui, jo crec que la metodologia que s'ha aplicat aquí a Cardedeu doncs dista bastant del que està proposant el departament. És molt més ambiciosa des de la nostra perspectiva. D'alguna manera potser la diferència seria que des del departament es planteja una cosa més teòrica. Jo tiro l'aire, eh? No sí. Sé si va per aquí la cosa. Potser una cosa més teòrica i aquí d'alguna manera el treball ha sigut més a l'aula in situ. Sí, bé, jo penso... Digues, Ingrid. No, perdona, com que no estem junts, a vegades costa. No, amb el que esteu dient ara vosaltres i per una mica el que tu estàs dient ara, Maria, és, jo crec que un dels èxits de la metodologia és aquesta identificació personal amb la temàtica. No és una temàtica teòrica i concreta, però que una mica és això que passa pel cor i passa també per l'experiència personal. No? Això fa que la gent es vinculi al final. I fa doncs, que a nivell de claustre doncs, s'arriben a moments de confiança, de replantejament de com han de fer les coses, que és important. L'altre element és que també el programa donava veu a totes les expressions, no? Perquè cada un, no tothom té una experiència prèvia o s'ha replantejat aquests temes. També hi ha temes ideològics aquí, evidentment, no? Que hi ha gent que és reticent a d'entrar a treballar aquestes temàtiques. I per mi, a mi m'agradaria afegir un element que crec que és molt interessant quan parlem d'una política pública, és que hem incorporat l'avaluació. L'avaluació al llarg d'aquests 4 anys. I no només per mirar l'impacte del projecte al llarg de 4 anys i veure doncs, quines coses han anat bé i si realment ha transformat la realitat, sinó perquè any a any anar monitoritzant cada centre del que estava fent ens permetia que el següent any el poguéssim aterrar millor. No? Perquè 10 escoles són 10 realitats diferents. I tot i que tenim uns objectius molt clars com a projecte, és veritat que la concreció del programa en cada escola ha sigut diferent, precisament perquè es poguessin acomplir els objectius. I això ha sigut gràcies a aquesta feina constant d'avaluació del projecte. I a mi això m'agradaria posar-ho amb rellevància, perquè no sempre es fa, no?
D'aquesta avaluació que parlaves, us preguntaré en breus, perquè de fet m'interessa molt saber com s'ha fet. Abans, però, d'entrar en la matèria amb aquest tancament del projecte, m'interessa una mica saber més sobre... Perquè, d'alguna manera, ja ho has dit, no estàvem parlant d'una formació que s'ha fet als centres educatius, de dir, doncs, ara us ensenyarem a fer servir una aplicació X per estar tots el dia. No, estàvem parlant d'una formació que rasca la part emocional de cada individu. No t'estic ensenyant a fer servir una eina, no estic tirant d'això, de coneixements X, sinó que vaig escarbant tu com a persona. Estem fent educació emocional als mateixos docents, a les famílies i als alumnes, que d'alguna manera els alumnes avui dia potser ja estan més acostumats, perquè l'escola va canviant també en aquest sentit, a parlar d'emocions, però estic bastant segura que parlar d'emocions tan obertament als docents i a les famílies, que són una altra generació, on parlar tan obertament del que se sent i de com vius les coses no és habitual, ha sigut un tema bastant, bastant heavy, perquè és d'alguna manera exposar en un ambient de treball una part emocional, però sent conscients que el canvi que implica no és que ara fiquem tal eina a partir d'ara a l'institut, és que com a persones canviem, i com a, si jo com a mare canvio perquè he rebut aquesta... Perquè m'han fet canviar, no perquè he rebut una formació abans, sinó perquè m'han fet canviar. I els docents canviant com a docents, el canvi realment és molt més impactant que no quan t'ensenyen una formació. Sí, una mica la feina que feien les professionals en els centres era una mica facilitar el canvi de mirada, no? Acompanyar, no? Passar d'aquesta racionalitat, passar-ho per les emocions i que després pogués passar a l'experimentació pràctica. De fet, en paral·lel a la formació als docents també s'han fet tallers concrets amb els nanos que també servien, no?, per veure metodologies dinàmiques per treballar amb ells a l'hora d'abordar certes temàtiques, no? I el resultat és que pràcticament el 80% del professorat ha acabat aplicant els aprenentatges que ha fet d'aquesta formació a l'aula d'una manera o d'una altra, no? Ja sigui canviant la disposició de l'aula, ja sigui incorporant molt més la gestió de les emocions en la gestió del grup, ja sigui revisant el llenguatge, etc. Sí, i una cosa que ens ha arribat molt, és la de... Això ens ha remogut, no? Això ens ha remogut, ens ha arribat moltíssim a diferents nivells, no? I jo crec que també ha sigut un dels efectes del que Reu coeduca, no? Aquesta remoguda emocional i de repensar-se, no? De repensar-nos i concretament repensar-nos molt pues, tota la gent que està fent que està en l'àmbit educatiu, en la comunitat educativa, no? I jo penso que aquesta remoguda és positiva i a la vista està, no? Que d'aquesta remoguda n'han sortit idees, propostes i de fet també com també ens ha arribat una mica el ei, hi ha hagut una remoguda, ara què, no? Com segueix això, sí, ara? Clar, o sigui, no pots fer això i ara deixeu-ho. Heu vingut aquí, ho heu remogut tot i què, no? I una mica també aquesta avaluació ens serveix també per pensar en la continuïtat i seguir acompanyant, no? Una mica tot això, tot aquest procés, que al final és un procés i amb el camí van passant coses. Anem a parlar una mica d'aquesta avaluació, Ingrid, perquè com deies és un dels trets diferencials, que no és que els hi hem explicat això, els hem remogut i apa, ja està, i no sabem què ha passat, sinó que s'ha pogut analitzar d'alguna manera. De fet, és el que és una de les coses que es presentaran dijous vinent amb aquest tancament oficial del projecte. No sé si ens pots explicar una miqueta com es pot avaluar un terme tan abstracte i tan de remoguda emocional. A veure, durant tot el procés hem tingut una persona que ha estat present en diferents moments, no? Que ha fet observació directa de les formacions, dels tallers, de les jornades comunitàries, però sempre hem començat quan entràvem a una escola amb un qüestionari on s'ubicava la gent, no?, de més a menys, no?, fent unes afirmacions i la gent s'ubicava si estava a favor o en contra d'aquestes afirmacions. Això ens permetia una mica mesurar el nivell de diguéssim, de tu com veies l'escola des d'un nivell més progressista en el sentit d'igualtat o menys, no?
Això ho explicarem el proper dia, perquè aquí hi ha bastanta teca i hi ha coses molt interessants, però sí que hem vist que la gent quan començava i la gent quan acabava el seu procés canviava i diguéssim que cada cop anava, no?, a cap a posicions més igualitàries. Per tant, a nivell d'adquisició de coneixements més teòrics ho hem aconseguit. Després també es passaven a qüestionaris per veure com la gent, aquesta adquisició de coneixement, es acaba posant a la pràctica, no?, a l'aula. Aquí també hem avaluat, no?, fins a quin grau el professorat li ha permès canviar dinàmiques i incorporar aquests nous aprenentatges en la seva gestió amb els nens i les nenes. I després també s'ha fet una avaluació més qualitativa en el que s'anava analitzant i fent entrevistes al professorat, a les famílies, als nanos, etcètera, per anar una mica captant aquelles coses que s'havien de modelar, que s'havien de canviar, que es podien adaptar millor. Això el dijous que ve, la Noemí, que és la persona que ha de fer l'avaluació, ho explicarà molt bé, molt detalladament, i podreu conèixer de primera mà l'impacte que ha tingut aquest programa als centres de Cardedeu. Per si hi hagués alguna persona de fora del municipi interessada en seguir aquest tancament, és possible o és un tancament, diguéssim, tancat? No, s'hi pot inscriure. Sí, sí, hem fet una comunicació bastant àmplia i s'hi pot apuntar tota la gent que li interessi la coeducació, des de gent que treballa a les aules, professorat, tècnics, inclús, jo què sé, polítics d'altres municipis que vulguin, no?, d'alguna manera conèixer l'experiència. Qui vulgui, qui estigui interessat en la temàtica, s'hi pot connectar i de fet també ho tindrem en la plataforma YouTube perquè es pugui consultar. Jo us ho pregunto perquè és possible que avui ens estiguin sentint persones d'altres municipis. Vull dir que estem en un programa que se sent, per sort, al voltant de bastants municipis de la nostra famosa C-17. Però segurament, potser, que hi hagi algú a l'altra línia, a l'altra banda, escoltant-nos i que vulgui saber una miqueta més com ha funcionat aquest projecte Coeduca i instaurar-ho a d'altres molts municipis. Hug, Ingrid, no sé si escolteu aquesta musiqueta que ens arriba de fons i ens anuncia que hem acabat la tertúlia d'avui. Moltíssimes gràcies i enhorabona, una enhorabona molt gran per un projecte que després de 4 anys, com bé dieu, ha remogut Cardedeu emocionalment i amb objectiu de continuar fent feina. Moltíssimes gràcies als dos. A vosaltres. Gràcies. Ah, Jordi Vicenç, us torno el relleu a Vic, però just abans només recordar, dijous vinent tornarem a ser aquí a partir de 11:45 aproximadament amb un nou tema i amb una nova tertúlia, segurament alguns convidats també molt a gust, que ens agrada passar aquí al matí per parlar de nous temes de família i educació amb un nou racó de pensar.